Comencem la tria musical riu avall i mirant a una de les capitals catalanes del jazz, Terrassa, que aquests dies està celebrant el seu festival. Us en podria recomanar molts concerts, però un que estic segur que pot agradar a més gent és la d'aquesta cantant. Escolteu-la bé. Trying to make you come to me. És la Cecile McLaurin-Salvant. Estem davant d'algú amb una veu i una presència escènica que la fan digna de recollir el relleu de les grans dames del jazz vocal. Diumenge arriba la jornada més popular del Festival Agarenc, el pícnic jazz del Parc de Vallparadís. I la setmana que ve, algú que forma part de la història d'aquesta música i que ha tocat amb algun dels seus mites, Gary Bartz. Aquest saxofonista nord-americà de 75 anys ha compartit escenaris amb Miles Davis, Charles Mingus o Art Blackie i vindrà a rendir tribut al llegat d'una altra icona, John Coltrane. El festival que fa dies que està en solfa i en té uns quants per endavant és el Barnasants, que aquest diumenge ha programat un concert que no em penso perdre, el de Maria Arnal i Marcel Bagés. És un duet de veu i guitarra elèctrica del qual estic molt confiat que ens sentireu a parlar força els pròxims mesos. Entre les seves virtuts, donar una nova vida a cançons populars i emocionar-te amb elles. L'actuació forma part d'una gira que també passarà per Olot, la Bisbal d'Empordà i el Festival Estrenes de Girona. De veritat, apunteu-vos aquest parell. I també diumenge a Barcelona aterra un tros de veu lírica, una estrella, algú que li escau l'apel·latiu de Divo, Rolando Villazón. El tenor mexicà oferirà la versió concert d'Il Re Pastore, una òpera que el prodigiós Mozart va escriure quan tenia 19 anys. L'interpretarà amb la prestigiosa ensemble francesa Les Arts Florissants. Va, per acabar anirem d'un extrem a un altre, perquè sabeu que som omnívors musicals, oi? Així sona el rock jove i urgent del quartet mallorquí resident a Barcelona de Souza. El seu nou disc és aquest, Gran Salt Endavant. El títol podria sonar petulant, però jo prefereixo veure-ho com un bon propòsit. I a més, no s'equivoquen, han fet un pas important. L'han fet emmirallant-se explícitament amb especialistes a fer un rock energètic i alhora melòdic, els Teenage Fan Club. Un molt bon referent per un grup que des d'ara mateix hem de tenir molt en compte. A partir de les 11 tornem amb més estona per submergir-nos a l'actualitat cultural. El menú d'avui inclou una disciplina artística que agrada, el collage, i també teatre. Antoni Puntí ha anat a descobrir la nova producció de La Perla 29. Ha estat fàcil o difícil l'escena aquesta del ball, tan poderosa i tan potent que hi ha en el primer acte de la funció? En teníem tantes ganes. Llavors el ball és una manera de... Comença aquí el ball, no? Sí, sí, comença aquí, comença en aquesta taula. Es nota l'edat perquè acabem esgotades. El clàssic té una mica de Frankenstein, en el sentit d'ajuntar trossos de coses. El significat és sempre diferent de l'original, no? Con los desechos de otra persona poder crear algo nuevo que tenga sentido. Buscando tesoros donde otros encuentran basura. Les 5 germanes Mundi, de Dansa d'Agost i el Collage us esperen al 33 d'aquí una hora. Fins ara!